Què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes a una nova edició del programa del Club Natació Banyoles. De fet, el que és el primer programa de l'any 2023. Un programa en què aprofitarem per posar una mirada enrere i veure algunes de les competicions i alguns dels moments més destacats que el 2023, i especialment la meitat a partir de setembre del 2023, els últims mesos, que ens va donar de si l'actualitat tant social com esportiva del Club Natació Banyoles. D'aquesta manera donem la benvinguda a l'any 2023 en aquest apartat central del programa. Tot i això, també, malgrat que fa molt pocs dies que hem sortit de les festes de Nadal, tenim algunes notícies que formen part de l'actualitat del Club Natació Banyoles, sobretot centrades en la secció de natació, i que coneixerem primer, abans que res, el nostre apartat de les notícies. El Club Natació Banyoles informa que a partir del dilluns 16 de gener l'accés i la sortida de la piscina interior s'unificaran i seran sempre per la porta on hi ha situades les dutxes. Com a conseqüència, els usuaris amb reserva prèvia s'hauran d'identificar en aquest accés. El Club Natació Banyoles compta amb 4 convocats per part de la Federació Catalana de Natació per disputar el Campionat d'Espanya per Federacions Autonòmiques Júnior i Infantil, que tindrà lloc del 10 al 12 de febrer, amb seu encara per determinar. Es tracta d'Aina Fernández i Marc Rodríguez en categoria júnior i de Paula Plana i Biel Martín en infantil. Excepte per Fernández, per als altres és la seva primera convocatòria amb la selecció catalana per disputar un campionat. A més, el tècnic Jordi Toca serà un dels 4 entrenadors de Catalunya en aquest esdeveniment. Encara pel que fa a la secció de natació, del passat dimecres es va celebrar el trofeu d'ESA Nadador Complet de Reis de categoria la Via Granollers amb la participació de 8 nedadors i nedadores del club. En aquest esdeveniment només hi accedien les 54 millors marques en 200 metres estils de cada any de naixement de la categoria. En masculí eren els anys 2009, 2010 i 2011 i en femení 2011 i 2012. Tots competien nedant 100 metres de cada estil, papallona, esquena, braça i estil lliure, i la classificació es definia en la suma dels 4 temps. Anem a repassar els resultats, començant per Júlia Plana, que va ser segona de la general del 2012 després de ser tercera en papallona, tercera en esquena, dotzena en braça i setena en estil lliure. La seva companya Maria Planella va ser quinzena de la general, acabant 37a en papallona, 13a en esquena, 11a en braça i 23a en lliures. Elsa Toca, per la seva banda, va acabar en el lloc 36 de la general, a 149a en papallona, 17a en esquena, 40a en braça i 29a en estil lliure. Kingston Reed, per la seva banda, va competir a la categoria de nascudes el 2011, on va ser 40a, gràcies al 41è lloc en 100 papallona, al 30è lloc en esquena, a la 37a posició en braça i al 36è lloc en lliures. Pel que fa als nois, Arnau Coll va ser 18è de la general del 2010, acabant 16è en papallona, 18è en esquena, 26è en braça i 22è en lliures. Arnau Pont, per la seva banda, va ser 16è de la general del 2010, amb els següents registres: 35è en papallona, 10è en esquena, 23è en braça i 9è en lliures. Mateo Del Amo, per la seva banda, va acabar en el lloc 41è després de ser 45è en papallona, 54è en esquena, 27è en braça i 30è en lliures. Per la seva banda, Martí Caselles va ser l'únic que va competir en la categoria de nascuts el 2011, amb un 8è lloc de la general. Va ser 9è en papallona, 8è en esquena, 10è en braça i 24è en lliures. Cal remarcar que gairebé en totes les proves en què van participar, els esportistes banyolins van signar la seva millor marca personal. L'estany de Banyoles va tornar a ser diumenge passat l'epicentre de la gran festa de la natació catalana. Un total de 2.082 nedadors i nedadores provinents de clubs d'arreu de Catalunya i fins i tot d'Andorra i de la part francesa dels Pirineus es van donar cita a la 78a travessia de l'estany de Banyoles.
La d'enguany era una edició especial, ja que suposava el retorn absolut a la normalitat després que els dos darrers anys la prova hagués estat marcada en major o menor mesura per les restriccions de la pandèmia. El 2020 es va haver de portar a terme una prova tan restringida que el mateix club la va anomenar la no travessia de l'Estany. L'any passat, el 2021, sí que es va poder desenvolupar un format relativament proper a les característiques habituals de la competició, però encara amb importants restriccions, sobretot pel que feia aglomeracions de persones. El president del club, Jordi Casanova, celebrava aquest retorn a la normalitat, així com les condicions favorables que ajudaven a gaudir de la jornada. Fa un dia esplèndid per nedar a l'Estany. Fins i tot, si no haguéssim vingut d'un estiu tan i tan calorós, diríem que potser fa una miqueta de fresca i tot, però la veritat és que aquests 24 graus i la temperatura que venim de l'Estany després d'un estiu tan calent fa que la sensació i les sensacions de nedar avui sigui un dia fantàstic, no? Tant pels nedadors com per les persones que vulguin seguir la travessia des de peu d'Estany. Tot apunta que disfrutarem d'un dia fantàstic. La travessia de l'any passat, val a dir-ho, organitzativament encara va ser molt més complicada que aquesta, perquè es va haver de fer unes condicions en què havies de mantenir la gent dispersa. Un dels grans encerts i reptes i de les coses boniques de la travessia és que puguem acumular molta gent, és a dir, 2.200 participants en sortides massives, amb molta participació al voltant de l'Estany. Doncs l'any passat encara va quedar com una mica diluïda, no? I aquest any hem pogut recuperar ja el format tradicional, les sortides massives, que la gent pugui estar junta. Només hem mantingut alguna cosa de les que hem après de la pandèmia, que és el mantenir el separar totes aquestes activitats paral·leles de l'Estany de lo que és la zona de la gespa i portar-ho en aquest espai de la zona nord del club, que vam recuperar ara durant la... vam recuperar amb el tancat nou, substituint l'hangar, i aquí ha quedat un espai molt gran, molt fàcil utilitzar i que per aquestes activitats ens dona molt de joc, no? El plat fort de la matinal van ser les travessies de categoria absoluta, amb una distància de 2.115 metres de punta sud a punta nord de l'Estany. Dues proves que, com sempre, van generar molta expectació i que aquest any ens van tornar a oferir un dels seus atractius principals, la sortida multitudinària de tots els participants, que no es feia des del 2019. Clàudia Giral, del Club Natació L'Hospitalet, i Guillem Pujol, del Club Natació Mataró, es van proclamar campions d'aquesta 78a edició. En una cursa masculina marcada per l'absència destacada de Pol Gil, segon el 2018, guanyador el 2019 i habitual a les primeres posicions de la travessia, Guillem Pujol va complir amb el paper de favorit i va imposar-se amb un temps de 23 minuts i 32 segons. Aquesta va ser la prova més multitudinària del matí, ja que va aglutinar pràcticament la meitat de tots els nedadors inscrits, 1.196. Hi van haver 440 nedadors independents i 252 participants locals entre socis i esportistes del Club Natació Banyoles. El club amb més nedadors federats va ser el Sabadell, amb 36, seguit del GEC amb 30 i del Mataró amb 25. El nedador del Club Natació Mataró, Guillem Pujol, va fer una molt bona travessia i ja va creuar l'equador d'aquests 2.115 metres amb un avantatge considerable que va conservar fins al final. Tanmateix, es va quedar a només 27 segons del rècord de la prova, que perdura des del 2005. En aquella edició, Quico Herbàs va completar la travessia en 23 minuts i 5 segons. Tot i això, el 2018, Guillem Pujol ja es va quedar a 5 segons del rècord. El podi d'aquesta travessia masculina el van completar Marcos Gil, del Club Natació Sabadell, i Carlos Ortiz, del Club Natació Barcelona, que van arribar plegats i amb el mateix temps, 24 minuts i 9 segons. Quart va ser Pierre Largeron, del Font Romeu, i cinquè Joan Lluís Pons, del Club Natació Sant Andreu. El millor nedador provincial va ser el local Lachlan Reed, que va finalitzar 8è amb un crono de 24 minuts i 18 segons, establint un nou rècord banyolí en aquesta prova. Marc Rodríguez va ser 12è i Eloi Riera 51è. La travessia femenina va reunir 688 nedadores, entre les quals 117 participants locals i 190 independents. Novament, el Club Natació Sabadell va ser el club amb més nedadores federades, 27, seguit del GEC amb 26.
Clàudia Giral es va estrenar en el palmarès amb una marca final de 26 minuts i 11 segons. En aquest cas, la nedadora del Club Natació L'Hospitalet es va quedar lluny del rècord que posseeix Mireia Belmonte des del 2014 i que està establert en els 24 minuts i 52 segons. Giral, que ja figurava a les travesses com una de les favorites, va guanyar amb molta solvència i ja l'equador de la prova era líder destacada. Va acabar creuant l'arribada amb 44 segons d'avantatge sobre Laura Rodríguez del Club Natació Barcelona, a qui se li segueix resistint el triomf a Banyoles. L'any passat també va finalitzar segona i el 2018 va ser tercera. El podi aquest diumenge el va completar la nedadora júnior de la Federació Andorrana de Natació, Alexandra Mejía, que va marcar un temps de 27 minuts i un segon. Quarta va ser Camil Tissandí del Font Romeu i cinquena Aida Bertran del Mediterrani. La primera nedadora de la demarcació va ser la banyolina Duna Ferran, que va acabar tretzena amb un registre de temps de 28 minuts i 43 segons. Marc Garmendia va ser 26ena, just per davant de la seva companya Paula Plana, 27ena. Més enllà dels trofeus individuals, els primers classificats de cada categoria un any més es van entregar guardons col·lectius. El Club Natació Sabadell es va endur el trofeu Miquel Masgrau Paquel, que es concedeix al club que classifica més nombre de nedadors a les travessies controlades informàticament. El trofeu Llorenç Castanyer i Vinyàs, el club que classifica en primer lloc a un equip de 3 nedadors i o 3 nedadores, va ser per al Mataró en homes i pel Font Romeu en dones. El Font Romeu també es va emportar el trofeu David Moner, el club que classifica millor 5 nedadors i 5 nedadores conjuntament a les travessies general, masculina i femenina. La travessia a l'Estany de Banyoles ha tornat i ho ha fet amb força. El Club Natació Banyoles va organitzar aquest primer dissabte d'octubre una nova edició, la novena, de la Milla Urbana. Es tracta d'una cursa per categories amb la que la secció d'atletisme obre la temporada i planteja un recorregut al voltant de les instal·lacions del club d'1,6 quilòmetres de llargada, el que correspon precisament a una milla. O sigui, és un format que seria com de mig fondo, com de pista, però la Milla Urbana és una adaptació d'aquest format, així és en plan més popular i de manera que es pot veure la cursa. A més, es fa amb un circuit petitó, de manera que el que mira doncs, els pot veure passar dues o tres vegades, es va bastant de pressa i té aquesta cosa de les curses en mig fons. No? Tot i que la prova té una vessant competitiva, també s'ha obert al màxim a la participació de tothom qui ho vulgui. En aquest sentit, a banda de les curses per categories d'edat, també se n'organitza una, la que obre l'esdeveniment, anomenada Milla Adaptada, en la que hi participen persones amb altres capacitats. Pel que fa als resultats, els guanyadors d'aquesta novena edició van ser l'atleta del GEC, Hamza Butxalik, i Nora Massanes, del Club Natació Banyoles. El gironí va completar el recorregut amb un temps de 4 minuts i 36 segons, a només 4 segons d'avantatge del segon classificat, Aniol Clavell, del Club Atletisme Granollers. El podi masculí el va completar Pep Simón, de l'Agrupació Cultural i Esportiva Riudellots. El primer banyolín creuar l'arribada va ser Elm Planes, que ho va fer en cinquena posició amb un registre per sota dels 5 minuts. Nora Massana sí que va guanyar amb autoritat la prova pel que fa a la classificació femenina, amb un temps de 6 minuts i 4 segons. 38 segons després, creuava la línia d'arribada Joana Deulofeu, del GEC, que es penjaria la plata, i ja amb un temps de 7 minuts i 5 segons, Mònica López, de l'Esport Canet, aconseguia el bronze absolut en dones. Hamza Butxalik, però, va pujar també a la part més alta del podi de la cursa dels 5 quilòmetres, que va completar en 15 minuts i 52 segons. La recta final d'aquesta prova va ser molt renyida entre tres atletes del mateix club, el GEC. De fet, el segon classificat, Pau Pinsac, va completar la cursa amb el mateix registre de temps, a menys d'un segon de diferència, i només 4 segons després, Ismail Atriqui certificava la posició de bronze.
Les quatre posicions després de la classificació de podi van correspondre a atletes del Club Natació Banyoles. Nil Congost, Pau Carol, Lamin Diaula i Arnau Illa van ser quart, cinquè, sisè i setè respectivament. L'edició d'aquest 2022 de la Milla Urbana recuperava el format i la participació d'abans de la Covid-19, un fet que des de l'organització valoraven molt positivament. La valoració d'aquest any és molt positiva. Per fi hem pogut tornar una mica a la normalitat, això s'ha notat en el nombre de participants, a part que ha fet un temps fantàstic i l'entorn és idíl·lic. És una manera d'estrenar la temporada de l'atletisme i jo crec que aquest any hem tornat altra vegada a el que havia sigut la prepandèmia i per tant estem molt contents de com ha funcionat tot. La Milla, a més, és també un punt de trobada de l'atletisme de proximitat i una bona manera tant d'escalfar motors per la nova temporada com per fer un test de forma als atletes just a l'arrencada dels entrenaments regulars. Els internacionals de casa. Entrenem persones, formem esportistes. Aquest és el nom que el Club Natació Banyoles va donar a un acte on es van reconèixer els esportistes que han assolit fites internacionals durant l'última temporada. 16 esportistes de diferents seccions van compartir les seves impressions i experiències al llarg de la seva trajectòria en una sala d'actes plena de companys, familiars i autoritats que es van sumar a l'homenatge. Ha sigut la millor temporada de la meva vida. Jo trobo que aquesta temporada ha sigut genial, ja que he pogut participar per primer cop en regates internacionals. Mai havia tingut aquesta oportunitat i sempre havia sigut un somni poder participar, sobretot en la modalitat de pista, en la qual vaig poder participar en l'europeu. I trobo que són uns resultats que costen molt d'aconseguir i que no sé si més endavant es podran igualar o superar. Jo estic molt contenta d'aquesta temporada perquè no m'esperava aquests resultats, però bueno, van anar molt bé. I no sé, estic molt contenta de tot el que he fet amb el surf esquí i en pista també, i a veure continuar, a veure si la temporada que ve pot ser igual o millor. Jo la temporada que ve l'enfoco en millorar més amb el surf esquí i intentar classificar-me per l'europeu o per al mundial i a veure què... Jo també estic molt contenta amb aquesta temporada i espero mirar com va i tinc molt. Jo també he fet surf esquí i mirar aviam els altres vídeos sub 23 aviam on es pot anar. Jo també orgullosa dels tants mèrits que he pogut aconseguir, però també s'ha de dir que les expectatives que tenia jo per aquesta temporada doncs, eren per sobre del que he pogut aconseguir perquè ha costat molt, però la temporada que ve, doncs, esperem que millori. N'estem segurs. El balanç és molt positiu, sobretot perquè ha estat un any de canvis, ens han canviat d'entrenador, de lloc d'entrenament, ens han reagrupat, companyes que estàvem repartides en diferents llocs, on ens marcàvem un objectiu ambiciós, que realment és l'any que ve, que és classificar pels Jocs Olímpics, i aquest any era veure si iniciàvem un bon camí. I amb els resultats que hem obtingut doncs podem estar contentes de que estem treballant bé i que podem dir que estem anant pel bon camí per aconseguir aquest objectiu que és classificar pels Jocs Olímpics. Sí, la veritat és que sí, que gràcies a les xarxes socials, Instagram sobretot, doncs certes marques tant de roba esportiva o de material esportiu que puc utilitzar doncs s'acosten als esportistes, ja que realment és l'eina per la qual ells es fixen amb la gent i gràcies a ella doncs, he pogut aconseguir un certs patrocinadors com són Roureix, que és la marca de la piragua que utilitzo, que em facilita la piragua, igual que la pala, tot i que la pala va més lligat també als resultats esportius, perquè si hi ha resultats no els importa tant de les xarxes socials. Llavors, gràcies a Roureix, aquí tinc un patrocinador que és Agua de Cuevas, que sí que puc dir que és l'únic patrocinador que tinc econòmicament, per dir-ho així, al mes, i firmes el contracte de patrocinar entre això, en el cas de publicar certes vegades al mes, has de portar els pegatins, amb patrocinadors i tal, i semblen, entre cometes, semblen tonteries, però que
visibilitzar el treball d'un esportista a les xarxes socials, la combinació amb estudis, amb entrenament, l'estil de vida, són coses que sense ser-ne conscient te van acostant a possibles patrocinadors que pel que sigui els pot interessar la teva imatge per fer-se veure. Jo crec que és una cosa que hauríem d'aprendre una mica tots els esportistes, perquè jo crec que és l'eina principal per la qual podem aconseguir patrocinadors. Acabada l'activitat, tots i totes van rebre una placa commemorativa pels seus mèrits esportius i de manera ja més distesa van compartir un piscolabis amb tots els presents on es va evidenciar aquesta sintonia entre totes les parts que conformen el Club Natació Banyoles i que és la clau de l'èxit esportiu, social i cultural que suma l'entitat temporada rere temporada. L'Estany de Banyoles va tornar a ser escenari d'una de les proves festives, socials i esportives més esperades per la secció de piragüisme. Estem parlant del Trofeu Ciutat de Banyoles, que aquest 2022 ens ha portat una competició plena d'activitat i molta participació, que ja és a les portes de complir una dècada de vida. I és que més, el dissabte 15 d'octubre, la data de la novena edició, el dia va ser esplèndid i les condicions eren òptimes per practicar i gaudir del piragüisme. La participació molt bona, la veritat que estem molt contents, molt satisfets. La gent li està agradant aquest tipus de competició que és diferent de totes les que fem. És una competició, podríem dir, fora de temporada, el que és estrictament doncs, de rendiment. És com una festa, volem que sigui una festa del piragüisme català i així s'està reproduint. Per tant, la gent està molt contenta i estem molt motivats. El Trofeu Ciutat de Banyoles va comptar amb una participació molt elevada, superant la vuitantena d'esportistes, i les modalitats masculina i mixta van ser les que van concentrar més practicants. Un dels factors que crida més l'atenció i atrau més l'interès de la prova banyolina és el format, ja que és atípic per una competició de piragüisme, però també l'ambient familiar que es genera més enllà de la prova. Sí, aquest any tenim tots els clubs de Catalunya, i a més doncs, ens ha vingut un equip de Perpinyà, que han vingut doncs, aquí amb 12 esportistes. És un equip que també nosaltres de tant en quant anem a Perpinyà a competir, per tant tenim molt bona col·laboració entre els dos clubs. La participació es fa principalment en equips de dos palistes que poden ser del mateix club o de clubs diferents. Cada parella disposa de 45 minuts per fer el nombre màxim de voltes en un circuit delimitat de 1.000 metres, que inclou un tram de porteig i és en format de relleus, és a dir, només pot estar competint un dels integrants mentre l'altre espera la zona de transició, si bé poden realitzar tants canvis com vulguin. Així, el trofeu es converteix en una mena de contrarrellotge molt activa, emocionant i, per què no dir-ho, exigent. Un cop finalitzats aquests 45 minuts, es comptabilitza tant el nombre de voltes que ha fet cada equip com el temps emprat, i amb això s'estableixen les classificacions generals i per clubs. Els integrants de les categories veterà C i D i para cànou, però tenen un format diferent de competició. En aquest cas, la participació és individual i han de completar 3 voltes al circuit de 1.000 metres sense realitzar porteig. A banda del classificatori per categories, també hi ha un premi especial per a la primera volta, que té una distància excepcional de 500 metres. En aquest cas, l'equip que fa un canvi d'esportista i completa el recorregut més ràpidament aconsegueix el trofeu del Cargol, un premi simpàtic consistent en un dolç, el Cargol de Can Japet.
Anem al capítol de resultats amb una clara presència banyolina. De fet, el podi en cau home absolut va anar a parar a mans de tres embarcacions del Club Natació Banyoles: la de David Darné i Marcerra, que es va endur l'or, la de Pol Busquets i Ofir Chinchilla, que es va penjar la plata, i la d'Eudal Vila i Blai Muñoz, que va aconseguir la tercera posició. Tots tres equips van aconseguir completar 10 voltes al circuit. En dones, i encara en categoria absoluta, victòria per Iona Vicens i Queralt Rodríguez, posició que també van obtenir Aurora Figueres i Albert Martí en modalitat mixta. En aquesta mateixa categoria, Irma Julià i Lluís Darné van imposar-se amb un bon ritme que els va valdre el bronze. En surf esquí, el Club Natació Banyoles va sumar una altra victòria absoluta per a l'embarcació de Federico Natoli i Guillem Parera. El Club Natació Banyoles va fer la seva particular celebració de la Festa Major de Banyoles amb la ja habitual Diada de Sant Martirià, un punt de trobada d'esportistes i socis en una matinal per gaudir de l'esport i de la vessant més social de l'entitat. I és que l'objectiu d'aquesta jornada és, precisament, fomentar el contacte entre els integrants de les seccions i esdevé una festa al principi de la temporada. Va bé aquesta trobada entre seccions, va bé que sigui una trobada, així, que sigui tot el que tingui tot el component de club, identitat, però com que ja són 5 clubs dins d'un club, no? Això, cada secció té la seva manera de funcionar, té les seves activitats, les seves festes de club, i al final el que volíem era això, que l'activitat del de Sant Martirià fos una activitat molt festiva, i el veiem que així té molta participació i que la gent ho disfruta i està bé, queda una activitat, una festa ben xula, no? La Diada de Sant Martirià s'organitza sempre al llarg del matí del diumenge de Festa Major. Abans de la pandèmia s'aprofitava per fer diverses demostracions esportives, però també reconeixements a esportistes, professionals, col·laboradors i persones importants en el desenvolupament de l'activitat esportiva, social i cultural de l'entitat. D'aquesta manera, el Club Natació Banyoles un any més ha volgut ser present i posar el seu granet de sorra durant la Festa Major de Sant Martirià, demostrant que és una entitat activa esportivament i socialment i la voluntat d'integrar-se en la vida banyolina. Puntual a la seva cita, el diumenge 18 de desembre, la capital del Pla de l'Estany va acollir la 20a edició del Cross de Banyoles, l'última prova puntuable del circuit gironí de cross, i a més el gran premi puntuable per les categories sub-16, sub-18 i sub-20. Això la convertia en una cita atractiva i interessant pels atletes d'arreu de Catalunya, que competeixen en aquesta modalitat i en una de les proves més destacades d'atletisme amb implicació del Club Natació Banyoles. Una característica rellevant de la competició de cross és que és una prova molt participativa, on hi prenen part atletes des dels 4 anys fins a veterans i fins i tot corredors no federats a la modalitat Open. De fet, la matinal va arrencar de bon matí amb la cursa Open, que, en coincidir amb la Marató de TV3, es va aprofitar per destinar tot allò que es va acollir en aquesta prova a aquesta iniciativa solidària, que en aquesta edició es destinava a la salut cardiovascular. A partir d'aquí es van anar desgranant les curses de les diferents categories fins al migdia, en un circuit de 3,4 quilòmetres en la seva màxima llargada, definit a la zona del Parc de la Draga, a tocar de l'Estany. A la prova Open, en la categoria masculina, el corredor més ràpid en finalitzar el circuit va ser Sergi Moreno, del Club Atletisme Montornès, seguit de molt a prop per Augusto Miranda, a una distància de mig minut. La posició de bronze va recaure en l'atleta banyolí Eloi Comte, que va aconseguir la posició de podi jugant a casa i a només 3 segons del segon classificat.
En categoria femenina i sense deixar aquesta prova, la primera posició va tornar a tocar pels de casa. Ariadna Llop, del Club Natació Banyoles, va ser la més ràpida, amb un temps de 14 minuts i 15 segons. La plata va ser per la corredora independent Gemma Pujolràs i el bronze per Karen Pena, del Club Esportiu Ripoll. Al llarg del matí es van disputar curses per a 23 categories, però podem destacar alguns resultats, com la victòria de la banyolina Marina Guerrero, que actualment competeix pel Club Atletisme Manresa, en sènior femení, amb un temps de 20 minuts 24 segons. Guerrero va jugar un canvi de ritme a l'última volta de la prova que li va permetre un còmode avantatge d'un minut respecte a la segona classificada. També primera posició sub-23 per Nil Congost, del Club Natació Banyoles, mentre que els locals Pau Congost i Pau Castellvell, al seu torn, es van quedar a les portes del podi, amb la quarta i cinquena posició en sènior masculí, respectivament. L'edició d'aquest 2022 va ser la vintena de la prova banyolina, una competició arrelada i que converteix el Parc de la Draga, per un dia, en el centre d'interès del cross a nivell de Catalunya. Encarem, doncs, la recta final del programa del Club Natació Banyoles, però ho farem abans coneguent quines són els compromisos de les seccions del Club Natació Banyoles per aquest proper cap de setmana. Mica a mica, amb l'entrada del nou any, les competicions esportives van arrencant i es van reprenent, encara que cap de setmana tenim una agenda força discreta, amb dues propostes per dissabte i dues per diumenge. Aquest dissabte, 14 de gener, la pista coberta de Sabadell acollirà el Campionat de Catalunya de proves combinades d'atletisme. En salvament i socorrisme, no ens hem de moure de Banyoles, perquè la piscina del club acollirà la segona jornada de Lliga. Pel que fa al diumenge, comencem, com ho hem fet el dissabte, amb atletisme, i és que Mataró acollirà el Campionat de Catalunya de cross. L'altra cita esportiva del diumenge ens farà viatjar fins a l'Anoia, fins a Igualada, on s'hi farà la 17a edició de la Duatló d'aquesta localitat. I fins aquí el programa del Club Natació Banyoles d'aquesta setmana, en què hem volgut fer una mirada enrere, fer una mica de retrospectiva en alguns moments socials i esportius rellevants que ha donat de si l'any 2022. Nosaltres ens hi tornem a posar per preparar el programa de la setmana vinent i, per tant, serà d'aquí 7 dies en què tornarem amb tota l'actualitat i la informació més rellevant del Club Natació Banyoles.